Les hores a l'estudi dins el meu refugi movent el cap amb altavoz auricular posat, MPC, Mac i un teclat. L'aspiració arriba, ja estic preparat, podem voler micro ben connectat, un rotllo de flow i un pessic d'estil per agafar el fil, prendre bé el carril i tot quedi ben wow. M'agrada viatjar amb bones sonores perquè se connecten les meves neurones. De vinil a cinta i de cinta a CD he empleat molta tinta contant lo que sé. SWING, és qui intervé en aquest vaivé, és qui te'n dona perquè en té. Mallorca és funk i ja ho diu so Pepe. Si no saps on penja no podràs agafar, si no saps on penja no podràs agafar, si no saps on penja no podràs agafar, si no saps on penja no podràs agafar.